Aquest és l'ambient que respirava la plaça de la Vila de Gràcia minuts abans del tradicional pregó que dona inici a les festes del barri. Els tabals i les gralles han animat els centenars de persones que no es volien perdre les paraules d'Antoni Miquel i Cerveró, més conegut com a Leslie, del grup Los Sirex. Més motiu vinc aquesta vegada, perquè bueno, de la meva època he ballat amb la música d'ell i a part que em sembla un tio increïble, molt divertit. Soc d'aquí del barri i no és la primera vegada que vinc, sinó que vinc cada any. A pregó, doncs, perquè és el primer dia i el primer dia tenim que estar aquí. Sense nanos la vivíem més de nit i ara la vivim més de dia, però la veritat és que les festes de Gràcia, el xulo que tenen és que abarquen molt bé les dues versions, no? La versió més infantil o més familiar i després a la nit la versió més de joves. A les 7 en punt de la tarda, el pregoner apareixia al balcó de la seu del districte de Gràcia, acompanyat de la regidora del districte, Maite Fandós, i altres autoritats. Vull que us ho cregueu, com ho crec jo. Sou el districte de més cultura musical de Barcelona, de Catalunya, d'Europa i possiblement del món. Leslie, nascut al barri de la Barceloneta, ha explicat com el barri de Gràcia el va acollir musicalment als anys 60. Tota la nostra discografia, tots els nostres discos es van gravar a l'Orfeó Gracien. La dona més important de l'estudi era la que ens feia les truites amb pa amb tomàquet. Els Beatles ja gravaven amb 8 pistes, mentre aquí encara gravàvem amb 2. Però a mi em costa dir que els Beatles i els altres conjunts no es van fotre mai cap truita amb pa amb tomàquet com feia l'Encarna. Un cop acabat el pregó, els trabucaires han avisat a la seva manera que la Festa Major de Gràcia ja ha començat.